És l'escriptori ideal per als espais de coworking. Només passant-hi un xip, aquesta taula intel·ligent reconeix el treballador i prepara tots els dispositius amb la seva configuració personal. A més, permet a l'usuari realitzar tasques relacionades amb l'entorn de treball, com reservar la sala de reunions, utilitzar la impressora o fins i tot la cafetera. L'empresa barcelonina Linkos Technologies l'ha ideat pensant sobretot en la mobilitat de molts treballadors. En estos espacios, pues muchas veces se pueden alquilar por horas, por días, y bueno, también hay redes mundiales de espacio de coworking donde un día puedes trabajar en una ciudad y otro en otra, ¿no? Entonces el concepto de esta mesa es hacer que vayas a donde vayas, pues tú te sientas en esa mesa y esa mesa te reconoce i te da permiso a utilizar los recursos tanto de esa mesa como el espacio de coworking. Aquesta taula o escriptori intel·ligent ha estat un dels tres projectes guanyadors del repte tecnològic llançat per Oracle, una de les companyies de software més grans del món. Ara els membres de Linkos viatjaran de Barcelona a Silicon Valley per presentar el seu innovador producte.